Durant tot el cap de setmana, el CEM La Marbella s'ha omplert de gimnastes de totes les categories i edats. Es tractava de la primera fase de gimnàstica rítmica individual. Unes 450 gimnastes d'una trentena d'entitats van fer gala dels seus exercicis davant del Comitè de Valoració del CEP en els nivells C i B i del Comitè de Valoració de l'UCEC en els nivells A, oberta i B. Les 8 primeres obtenien el diploma com a campiones de la prova. Els aparells de les gimnastes han fet delícies al públic assistent. Pares, mares i altres companyes gaudien de l'actuació amb pilota, cinta, corda, aro i mans lliures. Els exercicis al compàs sempre d'una música tenien una durada d'entre un minut per les més petites fins a un minut i mig les més grans. Després de la segona i tercera fase individual, la següent cita destacada d'aquesta disciplina serà el pròxim 24 de març, que donarà el tret de sortida a la competició de conjunts. Mentrestant, cal seguir entrenant per polir els últims detalls i animar amb força aquestes petites i grans gimnastes escolars.